I per tant nosaltres òbviament volem crear riquesa, però riquesa social. I també ajudant jurídicament a la creació de noves cooperatives. I que és una cosa tan senzilla com que els propis tècnics es formin en aquest àmbit. I que s'expliqui a les escoles i instituts que els bancs ja s'espavilen en els instituts d'explicar un determinat model d'una manera exclusiva. Comprar una samarreta a 5 euros pot ser terriblement negatiu, no? I és el bé públic, no? Llavors, si nosaltres com a ciutat decidim dedicar uns diners, destinar-los a desenvolupar una activitat, volem que aquesta activitat es desenvolupi respectant el medi ambient, respecti les condicions laborals de les persones que la duen a terme. I nosaltres el que paguem és una bombeta nova, mitja hora de treballador i un 8% que se'n va a la butxaca del senyor aquest